En aquest vídeo estudiarem en termes molt generals el funcionament d'una central eòlica i concretament en la potència que podeu obtenir a partir de paràmetres com la mida de les pales, la densitat de l'aire, la velocitat de l'aire, quina potència podem obtenir en una central eòlica. Un molí eòlic està format per tres pales, les dibuixo. Aquí ja sabeu que jo tinc una forma de dibuixar força personal. Aquí tindríem les tres pales d'un molí. Aquestes tres pales farien girar la turbina que tenim en l'interior de la naveta. Aquí dins tenim una turbina, un conjunt de turbina més generador elèctric, que em proporcionaria energia elèctrica que a través de la torre portarien cap a la distribució. Donades unes dimensions de les pales del nostre molí, és evident que, la força del vent que aprofitarem és només el que es trobaria en el cilindre que va directament cap a les pales. D'acord? El cilindre que tindríem format per aquesta línia i aquesta línia. I dibuixem, a veure com ens sortirà la rodona, aquest cilindre. Òbviament, l'aire que passi al voltant no m'afectaria en la generació. Una fórmula, la fórmula fonamental per calcular la potència capaç d'extreure de l'aire aquest aerogenerador serà la potència és igual a la superfície del cilindre, és a dir, la superfície d'aquest cercle, que anomenaríem l'àrea escombrada per les pales, superfície de l'excercle que em traçaria les pales en el seu moviment, multiplicat per un paràmetre que s'anomena coeficient de potència de la instal·lació, coeficient de potència de la màquina, coeficient de potència. Aquest paràmetre ve definit pel sistema, per la màquina, i normalment és inferior a 0,5 i superior a 0,1. Habitualment es troben entre aquests valors. I multiplicat això per un paràmetre que ara el definirem, que s'anomena la densitat de potència. La densitat de potència és la capacitat que té l'aire que incideix sobre el meu molí, la capacitat que té de generar-me potència. I la densitat de potència, no entrarem en el seu desenvolupament, directament anem a expressar la fórmula. És un mig per la densitat de l'aire i multiplicat per la velocitat de l'aire al cub. La densitat de l'aire en condicions normals és un paràmetre fixe, que és de 1,225 quilograms per metre cúbic. L'aire en condicions normals té aquest pes, 1,225 quilograms cada metre cúbic d'aire. Molt bé, aquesta densitat de potència, un cop calculada, la incloem en aquesta fórmula, i trobarem la potència que és capaç de generar la central eòlica. Gràcies i fins una altra.